Entenem que la cooperativa és la fórmula ara mateix que permet evolucionar, donar un salt qualitatiu amb el que serien les formes d'empresa clàssica. Quan muntem una cooperativa, tots els que la muntem amb una ilusión, la mateixa ilusión. Estábamos vinculados y con una necesidad de querer hacer algo más. El modelo de cooperativa se adaptaba perfectamente a lo que estábamos buscando. És un funcionament molt efectiu perquè qualsevol canvi, qualsevol proposta, qualsevol acció sempre és consensuada per absolutament tothom. El fet de fer l'assemblea és una prova de que la gent pot donar la seva opinió, votar, explicar. En un àmbit de discussió serena entre les persones que som i en pla d'igualtat. Entre tots decidim, tots donem la nostra opinió i arribem a un consensi d'opinió. Creiem en la construcció col·lectiva d'una societat. Poner mi granito de arena. Estoy siendo proactiva. Estoy trabajando dentro del sistema para cambiar el sistema. Ets responsable de les teves pròpies decisions. És aprofundir amb l'autogestió, la participació, la democràcia interna. El pensament comú i igualitari ens dona més força. Ser capaços de posar-ho sobre la taula, de definir objectius comuns i compartits, de generar il·lusió compartida. Realmente nos sentimos integrados y vamos sumando cosas. Cada treballador, cada persona, és un individu que aporta des de la seva individualitat al projecte col·lectiu i col·lectivament decidim cap a on volem anar.